planejament que portem avui a aprovació inicial el que fa és mantenir i possibilitar l'ampliació del centre d'ensenyança, però situant la reserva del sòl al llarg de l'avinguda de la Ribera i no al llarg del carrer Larramendi, amb un plan, segurament, jo, com ja us he ensenyat als que estava a la Comissió Territorial, és més fàcil de veure que hi hagi una continuïtat del carrer Conca fins al carrer Provença i fins al carrer Larramendi i situar la zona verda, la continuïtat d'aquest carrer. Després, reduir les alçades i de les dues torres de 15 pisos hem hagut d'acceptar una torre de 12 pisos, però hem pogut reduir les alçades i eliminar una d'aquestes torres. Després, millorar el sòl que es destina de cessió a l'Ajuntament en retirant-lo de la via del tren i traient-lo de sota la línia d'alta tensió. I després permet l'execució d'aquest planejament en diverses fases, tenint en compte que són diversos propietaris. Per últim, el que hem fet ha sigut situar les zones verdes en una ubicació òptima per crear un espai d'entrada dintre del nou parc fluvial amb el frontal de la baixada del parc fluvial del Besòs i posar-lo al costat del barri de la Ribera. De la lectura d'aquest text, nosaltres deduïm que vostès descarten definitivament la construcció del nou centre educatiu, perquè en el punt on parla de modificació que redacta i es somet a l'aprovació té per objecte, en primer lloc, mantenir i ampliar l'actual centre educatiu. Per tant, entenem que vostès ja descarten definitivament la construcció del nou centre. No sé si és així. Aquell és el solar de l'antiga Valentine. Allà hi havia una gran indústria. Es va fer una operació urbanística que al final buscava, o nosaltres creiem que buscava especular, i que li ha sortit molt cara a aquest municipi i no sabem si encara li sortirà més cara. I parlo del contenciós amb l'Ajuntament de la Llagosta i la nul·litat de la permuta. Per tant, no podem donar suport a aquest pla perquè la hipoteca que hi havia, les alçades, la distribució dels edificis, nosaltres no hi creiem. Bé, nosaltres ens abstindrem en aquest punt. És una aprovació inicial i per tant no tindrem temps d'anar parlant més. És un planejament molt complex, és complicat d'analitzar, a més tenim la informació definitiva des del dilluns i per tant com a grup ens el volíem estudiar i mirar més a fons. Per tant, doncs, en aquesta aprovació inicial ens abstindrem. Bueno, es evidente que con este nuevo planeamiento y la negociación llevada a cabo se mejora. Mejoramos respecto al punto de partida que teníamos. Y no podemos mejorar más porque la realidad es la que es y por lo tanto nuestro voto será favorable. Lo que sí que quería hacer algunas consideraciones, precisamente porque yo creo que en algún aspecto hemos perdido alguna oportunidad, ¿no? Está claro que se han rebajado las alturas, si bajamos a las alturas perdemos espacio en la plaza central, que lo que se buscaba precisamente era que quedara lo más oxigenado posible y precisamente hacer una calle conectada con la ribera mucho más ancha y para que, bueno, como se ha dicho, oxigenar mucho más el barrio de la ribera. Lo que predomina, y por eso creo que podíamos haber ganado tiempo, predomina contra antes, podamos poner eso en circulación, mucho mejor será para los vecinos del barrio de la ribera, porque dos solares, como es el de Valentina y el de Intosa, creando una barrera natural para esos vecinos, yo creo que le hacemos un flaco favor.